Una primera part de la jornada en la que es presentaran diferents experiències, diferents estudis sobre Noruega, sobre el Regne Unit, i després, en una segona part de la sessió, escoltarem les experiències de fins a 5 joves que ens explicaran la seva situació personal i això que comentava abans de les necessitats i de les coses que pensen que podrien fer les administracions per ell. I l'última part de la jornada la dedicarem a que les persones que han estat participant en el grup de treball us expliquin què és el que hem estat fent i les conclusions i les propostes d'actuació que ens han ocorregut. En el cas concret que ens ocupa, que són els joves, i a més en el cas de la nostra ciutat, de Barcelona, hem de parlar també dels canvis en els valors i els hàbits de les persones joves i la mobilitat, com s'entén el món i com s'entén la proximitat i la llunyania. Per posar un exemple, en els últims 30 anys 9 milions de joves europeus han participat en programes Erasmus i això també ens diu alguna cosa sobre com han canviat en poques generacions el que és concebre el món com un espai on et pots moure, on pots tenir experiències i el que era abans. Les grans ciutats, en general, és una migració molt urbana, també la zona de Lausanne, també Múnich, la zona del Ruhr continua creixent, és en general una migració molt urbana i això es veu molt clar en el cas britànic. De tota la immigració britànica es concentra, diguéssim, a Londres i els comtats del voltant, la major part de la immigració. En el cas de Londres concentra aproximadament un 70-80% de tota la immigració que va a la Gran Bretanya. És una pregunta que els hi feia a tots i la grandíssima majoria es quedava molt parats, no? Els hi preguntava, et consideres immigrant aquí a Londres? I tots deien, ostres, quina pregunta, no? Perquè això, com em preguntes això? I llavors trigaven bastant a connectar. Ens deien, no, som europeus, i si ets europeu tens una nacionalitat ja més oberta, com més àmplia, per tant ja no ets espanyol o català, ets europeu i per tant estàs movent-te dins del teu propi territori. L'altre argument seria l'argument del multiculturalisme. Londres, com ja ho hem vist abans, era una ciutat supermulticultural, hi ha molts immigrants i si jo soc immigrant ho és el 90% de la ciutat. Per tant, deien com que, o ho som tots o no ho és ningú. It's taken from a conversation that this guy has with his hairdresser before leaving for Norway. So explains, he's going there to find a new future and so on, but then his hairdresser answers very sort of, but it's very cold there. Like, why, right? I think this is very interesting, because this is one of the issues for people coming from Spain to Norway, as opposed to people coming from Spain to Germany, which is also quite cold, right? Or the UK. So I would say the key issues why people came, and especially why people stay, are two. It's security and it's stability. So it's this predictability of what they call a normal life. We don't want to get rich. We don't want something particularly fantastic. We just want a normal life. So what is a normal life? It's being able to move out from your parents' place. It's to know that also next month I will be able to pay my bills. It's to know that next year I will also work, probably in the same job that I have, more or less, and I know what I will earn. And I will have the possibility to somehow get some sort of stable living conditions. Us volia preguntar una mica com ha sigut aquest procés de retorn, si heu viscut a les vostres camps el so-called xoc de retorn o xoc cultural invers, si la Cèlia diu que sí, està sent ello, no? Una mica, com heu viscut el retorn, quines han sigut aquestes sensacions, avantatges, desavantatges que us heu trobat? Jo de la meva vida he dit de 8 semestre, m'agrada moltíssim i sé que en un futur ho seré, però ara veig que realment ara per ara no és el que vull, perquè he vist diferents camps de treball, l'educació social, com deia abans i tal, que m'està agradant molt, llavors també és aquest dilema de
i ara què faig? O sigui, no sé per on tirar, realment. Quan em començava a plantejar la idea de tornar, a vegades em sentia com que no sabia on estava, no? Perquè venia aquí, però clar, els meus amics també estaven fent altres, havien conegut altra gent, no? Jo ja no era la seva prioritat, i llavors pensava què passarà quan torno, no? Tornes allà, tens els teus nous amics. Per mi, evidentment, encara estic una mica en el xoc. Perquè jo estava vivint a Holanda, una jornada laboral de 8 hores, però teníem el projecte aquest, que és el nostre estudi ara, que clar, ens donava bastanta feina, és a dir, en total potser treballàvem 12 hores diàries. I llavors hi va haver un punt que va ser un punt d'inflexió que van dir o ens quedo a Holanda i mantinc la feina o arrisquem tot per la cosa que estem fent de més a més. I llavors va ser això, van decidir, estàvem 2 a Holanda, l'Ivan ja havia tornat, però va ser com un, o tot o nada. I llavors vam deixar les feines i vam tornar cap aquí. No, és el que deies, comentaves tu, que només per un cas d'amor, potser, no? O una experiència d'aquestes, aniries i diries, vale, vaig allà per tota la vida, no? Al final tu vas sabent que, sense saber quan serà el teu final, per tant sempre et queda a la ment el tornar. Jo sempre ho englobo com que tens diferents mons, no? Llavors tens el món en el meu cas d'Òrrius, que és on jo visc, quan estic aquí a Catalunya, o en el món d'Eslovènia, ara tinc el món d'aquí a Londres, i una mica són com mons compatibles dins teu, però fora teu no és compatible tota aquesta gent junta. No sé com explicar-ho, no sé si us ha passat el mateix, però és com una sensació estranya quan tornes. És com un xoc cultural, no? És com que tens masses cultures dins i no pots com abarcar-les totes. O sigui, dins teu sí, però no saps com exterioritzar-ho. Una feina col·lectiva i conjunta entre les diferents administracions i no administracions, i món civil també, associacionisme, sindical i tal, per poder treballar transversalment tots els aspectes lligats a la mobilitat amb anada i tornada, no? Perquè necessites estar acompanyat segurament en el procés de retorn d'algú, o bé que des de l'administració o d'algun servei t'acompanyi i t'assessori de tots els papers que necessitis i puguis anar consultant tot això que necessites consultar. Una veu amiga a l'altra banda que t'està dient què necessites per tornar. Aquí, una de les conclusions del grup és que cal un portal únic, un portal únic que assumi tot allò d'informació i tràmits que dèiem abans, però també un portal únic que ajudi a connectar amb aquestes oportunitats d'ocupació. Llavors, com fem que aquesta experiència després es pugui transformar clarament en un currículum? Com fem aquesta homologació d'aquests estudis, d'aquest nivell d'idioma, sobretot en anglès? Coses que més es valorava precisament eren les coses positives i negatives connectades a la part emocional i connectades al retorn. Com és un pla de retorn integral que el que busca és oferir un retorn amb oportunitats, també s'intentava donar resposta a aquest xoc més o menys gran que alguns de vosaltres assenyalàveu. Ja no es tracta de donar receptes que arreglin problemes, sinó de donar facilitats a persones que sou vosaltres, que sou persones joves i que heu de tirar endavant de la mà d'aquestes facilitats.